Hola, Mol, buenas noches. Prada, un día me acudí de a la cita con Arriba el test de Magazine, así a Telesafor, y un día mes estén así en el hotel RH Bairén de la playa de Gandía. ¿Qué sucede cuando en nuestro cuerpo leemos algo con lo que nos identificamos? Esta es una pregunta, un planteamiento que Sendinza en este libre, viajando, filigranas y yo. Eh, Podrían decir que es un libre que hace realidad el somni de un Joven de Gandía, docente, eh, que hecho pues, la realitat és el somni de publicar el seu primer llibre. Ell és Lluís Liev. Anem a parlar en el programa d'avui a Mei per a que ens conti un poc el contingut d'aquest primer llibre publicat. I també anem a avançar el que passarà este pròxim dissabte i diumenge, dia 26 i 27, en els jardins de la Casa de Cultura de Gandia. Què passarà? Doncs bé, que arriba de nou la celebració d'una nova edició del festival Alma de Acero. Així és que festa a tope. Ese es el contingut que les proponemos. estén ya, así tenía el libre en más os comentaba, Anema con ese era al Jove de Gandía, ella es docente, que ha hecho realidad ese sombrero de publicar su primer libro. está en Círculo Rojo Editorial, Publicat, Viajando, Filigranas y Yo. Juriév, mol bona vesprada. Bona mesprada. Bueno, eh deia jo no sé si ho he fet massa exagerat que has fet realitat el, te el teu somni, he publicat el teu lli primer llibre, però jo supose que no, que és és un somni, no? Fer realitat. Sí, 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 totalment. Sí que és un somni perquè a més eh no he escrit, tan... jo no vaig començar a escriure pensant en publicar, va ser una cosa que es va donar després sí que es va convertir en una il·lusió, en un somni, mm. i, i bueno, ara ja, ja està fet realitat. Eh, Comenta'ns, eh, quin és el contingut? Què es proposa en Viajando Filigranas i jo? Bé, el que es pot trobar eh, són vivències pròpies, mm -hmm. eh, fetes relats, fetes eh, poesia, i Sí, sí, bàsicament és, és l'expressió dels meus sentiments, les meues ràbies, les meues alegries, els meus amors, desamors, eh, ràbies amb, amb certs sistemes de la societat, vull dir, n'hi ha una miqueta de tot. Tot el que em fa sentir d'alguna manera eh, pues ho expressa no? d'aquesta sí. forma. El que fa sentir coses bones i ruins, no? Per a sí, mi i sí. per a mal. Sí, eh, sí, per supost. Com us dius, el nom Viajando Filigranas i jo? Sí, eh, t'ho explico. Eh, realment, eh, per a mi, la, sempre la, la, la vida, no? el meu passat, el meu present i el meu futur, eh, sempre he fet el símil com que és un viatge, no? És un viatge amb, amb les seues curves, les seues rectes, i, i lo de, per això el de viajando, no? I Filigranes i jo és perquè sempre les filigranes m'han recordat a les carícies, no? Mm. I jo quan agafo un text el que vull és que m'acarici una miqueta el cor, no? I el que m'agradaria és això, no? Acariciar, rascar el cor de les altres persones, no? Pot és una altra expectativa, sí. però, però per a mi és el sentit més gran de, de l'escriptura i de la lectura. Eh. Has dit que si hi ha relat i poesia? Sí, llibre, eh... hi ha una miqueta de tot. Mm. Generalment és, és, és poesia, i bueno, també gasta no? una miqueta la prosa, però també acaba, de, bueno, acaba sent una prosa poètica. No? Sí. sí que és veritat que a voltes n'hi ha una petita història, sí que uh -huh. n'hi ha una introducció, sí que n'hi ha un nus, sí que n'hi ha... Però, però sempre amb aquesta pretensió d'expressar un sentiment, uh -huh. no? Hem dit que eh, tu eres docent, estàs sí. des de fa 3 anys, 2-3 anys així en, en Gandia treballant eh, com a... bueno, com... treballo en Berreguard. En Berreguard. Sí. Estàs, tu eres de Gandia, estàs en Berreguard des de fa 2-3 anys, sí. eh, docent, però el fet d'escriure, des de quan? Doncs pues mira, el fet d'escriure realment des de l'adolescència. Mm -hmm. Jo començo a escriure per, per expressar sentiments, per, eh, jo sempre he pensat que a voltes el nostre cap pot ser una, una olla express de, de sentiments i més en l'adolescència i una forma d'anar treguent aquest vapor i, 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 i bueno, de, de sentir-te bé escrivint, no? per a mi, sí. en el meu cas. Sí que és veritat que després, eh, al principi de l'etapa adulta, deixa d'escriure i fa uns cinc anys torna a escriure, i jo sempre ho dic per necessitat, torna a escriure per necessitat, per, per expressar no? una miqueta i, i bueno, a partir d'ahí. I una cosa que tu has dit per exposar, eh, i, eh, i utilitza aquest concepte, exposar, en, en, en totes les conseqüències, sentiments. Eh, no t'ha agafat mai por sí, en exposar-te, sí. obrir-te? Sí, sí, sí. De fet, el de la publicació em ronda pel cap fa un any i mig o així. Al principi jo no escrivia mai per, a, per exposar-ho, era per expressar-me jo, no? I sí que és veritat que poquet a poquet pues, dius, ai, pues, això ho podria llegir algú, vaig ensenyar-lo a un amic, vaig ensenyar-lo a un familiar, i comences a escriure també pels altres, no? per mostrar-ho, per veure què et diuen, i sí que arriba un moment en què la gent et comença a animar, a... i per què no, tot el que tens escrit, per què no ho publiques, no? doncs pues em llança, em llança la publicació i quan m'arriben les caixes, quan m'arriben els llibres i quan em diuen ja està publicat, ja s'està venent, m'agarra una por tremenda i, i dic, ai mare, que ara això ja no ho llegiran els meus amics, més de confiança. Ens... sí, sí, sí. Mm. I sí que al principi em va, em va fer por, eh? el vaig tindre a casa amagat i després vaig dir, va, comença, ja està, no passa ah, res, no? Clar. I bueno, el poquet temps que porta, perquè és molt, molt recent, m'ha donat moltes alegries. Mm. Eh, just, eh, clar, eh, estàs tu que eres l'autor, està el teu llibre, n'hi ha poesia, ni ha relat, jo vull que mos diguis alguna, alguna coseta. Clar que sí, clar eh, que sí. el micro, jo te la... Jo el deixem així i... Eh, no sé, i ens dius un poc eh, què és el que vas a, a llegir-nos. Bé, doncs, pues, per exemple, podria, podria llegir-vos bueno, aquest, aquest poema, no? que parla una miqueta, és, és un poema d'un de, de, de un desamor, ¿vale? es diu El peso del todavía. Todavía hay rastro de tu olor en mis manos, Todavía está congelado cada pliegue de tu piel en mi retina. Todavía siento escalofríos si te pienso. Y todavía sueño que vuelves con tus manos cargadas de buenas intenciones. Todavía noto un bulto en mi cadera cuando me abrazas de perfil. Y ese todavía se me engancha en la espalda como un saco de melancolía. Y ese todavía me invita a que corra para ganarle el desaliento, pero siempre pierdo. Hay un rastro de ti en mí que no encuentro. He buscado entre los músculos a ver si lo podía despegar. He buscado debajo de los huesos sin éxito. Pero allí, en el fondo, en lo más oscuro, en lo más oculto de mis entrañas, lo he encontrado. Y me ha dicho que no se va todavía. Bueno, la veritat és que el que comentava... Per cert, el llibre ja està les, eh, en llibreria, es pot ja comprar. Sí, sí, sí. Actualment està en la llibreria Gavina de Gandia. Uh -huh. Està en el carrer Loreto 22. Sí, on estem, eh, on la, les oficis d'esta casa del grup de Gandia, carrer Loreto, en Gavina, Gavina Llibres, ahí està, eh, viajando filigranes. I jo, eh, ha previst una presentació, comentaves? Sí, eh... n'hi ha, ha previst una presentació en la mateixa llibreria, uh -huh. en llibreria Gavina, el dia dijous, 28 de novembre mm. a les set i mitja. Al 7 mitja, 28 de novembre, sí. en Gavina Llibres, en Gandia, es presentes este, este eh, exacte. llibre. Exacte. Eh, comentava jo abans que si feia por el... el l'escriure, però jo suposo que primer compartir en petit comitè, després ja acaba publicant-se, eh, però jo no sé, com a docent, aquesta eh, passió que tu tens, aquesta necessitat d'escriure, eh, la és en el teu alumnat o la intentes transmetre? Jo la intento transmetre. Eh, he de dir-te que dins de la docència jo em dedico a l'educació especial mm -hmm. i la veritat és que al meu alumnat li dec poemes <laughs> perquè treballar en ells em fa estar sempre en l'emoció encesa que dic jo, no? Eh, sempre estic molt emocionat treballant en ells perquè són, és alumnat, doncs això, no? Que és molt especial i molt enriquidor treballar en ells. Eh, a part d'això, vull dir, és una gran font d'inspiració per a mi, a part d'això, dins de, de les característiques que té aquest alumnat, pues tinc alumnat major que per exemple no llegeix, no? o alumnat que sí que llegeix, pues dins de, de, la, de les característiques de cada alumnat sí que, sí que ho intenta. No? Sobretot mm. potenciar la seva imaginació, pot ser sí. a partir d'un conte, pot ser a partir de la lectura, però potenciar la seva imaginació per a mi és el més important. Mm, sí, la creativitat, que realment és de cas literària. Eh, eh de eh, referents literaris... Sí, mira, és és curiós perquè jo quan quan comencé a escriure no no llegia poesia, llegia ah. novel·les i de diferents autors. I bueno, quan comencé a escriure no no llegia, ho feia com un mode d'expressió, no? El que passa és que pues sí que me comencé a interessar també per la poesia, no fa anys. I bueno, pues referents pues des de clàssics com Lorca, Fernuda o hasta sobretot Actualment jo penso que la llengua, no? el, el llenguatge és una cosa que evoluciona i que ara mateixa jo m'identifique molt més en, en autors més de l'època en la que estem, no? Mm. I, i bueno, pues podem parlar de, de Marc Martínez Llevador, de, de Freds, de... <coughs> Andrés Dos Leyes, vull dir, molta gent que, que gasta el llenguatge, que gastem ara les persones per, sí. per expressar no? i mm. per, contar, per contar coses. Mm. La literatura a peu de, a peu de terra. sí. sí, sí. Eh, per cert, eh, Jus sí. eh, d'on ve? Sí, ve, mira, Yus ve de, ve de Josep, ah vale? sempre quan signava alguna cosa una miqueta informal, m'agradava escriure Josep amb Y, vale? un una qüestió meua, no? Eh, I Lief sí que ve d'un de, de idioma del sud d'Àfrica, mm. africans, i significa amor. Vale? Mm. No la pronúncia no és Lief, tal qual, és Lief, mm. però bueno, jo l he apropiat per a, bueno, per a mi, per a el tema del nostre sí, llenguatge, per a tindre un nom d'autor mm. i, doncs, pues això bàsicament. Mm -hmm. Perfecte. Viajando, Feligranas i jo. És el llibre que es pot trobar ja en Gavina i el dia 28 de novembre es eh, presenta a les 7 de la vesprada. Es dir, set i, mitja. Set i mitja. Es presenta en la mateixa llibreria Gavina de, de Gandhi al carrer Loreto. Eh, no sé si per acabar podries llegir-nos un altre, clar, clar altre sí, fragment. Eh, Tornem sí. a deixar el, el micròfon i què millor que rematar amb amb la teua veu en eh, posant veu alguna de les teues, de les teues creacions. Clar que sí. Suposo que tantes que... Quan jo em vaig dir, hauràs de triar algunes, diràs, doncs pues no sé quina a triar. Sí, sí, no, em va costar una miqueta triar. Eh, Bé, bueno, eh, vaig a triar un poema que, bueno, aquest so, estiu, pues, tot el tema de, de la immigració, tot el tema d'aquests vaixells en, en persones immigrants que no podien accedir, em va tocar molt i vaig necessitar escriure, i el cas de... de La capitana de, de Baixei de Alemana, Carola Raquet, em va em a afectar mol y, bueno, va a y eso va a ser lo último que va a ficar en el libre. No? Eh, es diu la infamia. Y digo, buenas tardes, señorías, pueden detenerme ya. Soy culpable, lo prometo, y diré toda la verdad. Pueden encarcelarme si quieren, si opinan que amenazo a la sociedad. Me llaman Carola Raquet y soy mujer de timón y vela. Conozco bien los mares, o eso creí hasta la fecha. Ahora se lleva personas, en cada corriente una vida, personas que ya no vuelven a respirar de sequía. Gente que aspira a la libertad y en el camino me miran, sus ojos reclaman ayuda cuando ven apagarse sus días. El mar les refleja en la espuma la proyección de su vida, con un final punzante que de horror paraliza. Sepan, señorías, que la vida ni se paga ni se vende, que no son más ni son menos, por mucho que ustedes quieran arrodillar a medio mundo a sus antojos. Salvé a 40 personas, todas con nombres y apellidos, y viviré más libre entre rejas que fuera de ellas con el peso de la infamia. Aquí tienen mis manos. Viajando, filigran y sí, yo. Yuslief. Moltes gràcies per compartir aquests sentiments amb nosaltres. Serà una bona per a aquest primer llibre publicat, Tírculo Rojo Editorial, que es presenta el pròxim dia 28 de novembre en Gavina Llibres, així en Gandia. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu i a tots vosaltres. Gràcies. Fins una pròxima. Posem el punt i seguit perquè ara anem a parlar de Festival Alma de Acero. Seguim en el test de, de Teresa Fort i ens hem vist així sí fora, a la terrassa de l'hotel RH Bairet de la platja de Gandia, perquè estan esperant-nos ja els pròxims perquè parlem, passem a parlar de literatura, a parlar de festa, i festa de la bona, però sobretot festa solidària. Parlem del festival Alma de Acero. I así estan aquestes convidats que ens acompanyen, la representació d'Alma de Ferro, Juan Grimal, que és el vicepresident de l'associació. Juan, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ens ha acompanyat també per el coordinador d'este festival Alma de Ferro, que recordem tindrà lloc este pròxim cap de setmana, José Lama, José, bona vesprada. Bona vesprada. I clar, una associació requereix un president. El senyor President amb nosaltres també, Rafa Volta, Chiqui, no? Bona vesprada. Bonas tardes. Eh, bueno, eh este dissabte i diumenge ja arriba l'edició número 10 del, del Festival Alma de Acero, eh, tot preparat en el jardí de la Casa de Cultura. Allí serà dissabte, tot el dia i diumenge, durant el matí, a activitats de tot tipus. L'objectiu, anem a recordar l'objectiu, sobretot d'aquest festival. Pues bueno, el el és eh estem actuant en l'Hospital de Gandia Francesc de Borja en en l'ala de pediatria, pedas xiquets. Entonces volem seguir eh acomodant i, i complementant tot lo que tot lo que la recaudació mos permetisca per a poder fer eixe dia a dia de xiquets més, més millor i, i més fluid per a ells. Ah. Eh, festival Alma de Acero, jo crec que ja és tot un referent després de deu anys de, festival, eh, però anem a recordar perquè crec, que José, que s'obri el dissabte, este pròxim dissabte, eh, a les 9 del matí s'obrin les portes del, del Jardí de la Marquesa, crec? A les 9 del matí, a les 9 del matí obrim. I a, part, a partir d'ahir, eh, què hi ha? Música? N'hi ha... Contes un poc eh, com anirà transcorregant la, la jornada. Vale, des, del, des del minut zero en... en, en a les 9 del matí es comencem el que són estants de merchandising, música ambient, per a no molestar primer que res als veïns, i eh, posem que a les 10 del matí es comencen els concerts ininterrompidament fins a les 12. Tenim una programació tremenda, tenim una programació que no n'hi ha mitja hora que estiguem sense, sense concert, no n'hi ha mitja hora que estiguem sense una actuació per a xiquets o la, la gent que n'hi ha des de jardins. Eh, eh, clar, eh, senyor president, aquest festival està pesat per a tota la família, hi ha per a tots els gustos. Pues la verdad es que sí. Eh, eh, haremos el concurso de paellas que vendrán ah, asociaciones eh, de, de fallas, de asociaciones de Gandía, del Grau, de, de, de todo. Vendrán niños, está, como están los columpios detrás, como he dicho él, tiendas de, de todo tipo, de merchandising. Y luego por la tarde haremos la chocolatada también. Ah, que, eh, que eh, hay, hay. ¿Chocolatada esa? ¿Ya es para pequeños y mayores? Porque eso va bien para todos. Sí, más bien. Los <laughs> lo, lo mayores también se apuntan y bastante. <laughs> que ahí nos, nos patrocina también el eh, chocolate. Eh, eh, és cacaulat. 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 cacaulat, i dulce sol con, con, la, con la bolleria industrial. ara que acabes de nombrar eh, cacaulat, dulce sol, eh, és, és important perquè el festival jo crec que ja es ven per si a soles. És important aquestes col·laboracions, aquestes ajudes que rebeu, eh, que això ja després de deu anys dona gust no, treballar a la Pues, sí, la veritat és que quan, quan, la faena és molt ardua, no? però quan tu reps tocar és de telèfon perquè la gent vol col·laborar en aquesta associació, perquè veuen que, que tot el que nosaltres repreguem, tot el que nosaltres fem, eh, ho deixem sempre patent i plasmat eh, en tots els projectes que fem, doncs, pues, bueno, eh, donem una certa confiança a la gent i, i sí, la veritat és que tot, tot el món eh, o la majoria de la gent vol confiar en nosaltres i vol, i vol col·laborar. Eh, estem parlant del dissabte, eh, tot el dia. Crec que ahir tenim una hora de tancament, perquè estem parlant del Jardí de la Casa de Cultura, eh, les portes a una hora en concret, crec que és al voltant de les 12 i mitja de, de, la nit. Eh, fins a això ara, festa a tope, però el diumenge també teniu eh, activitat. Sí, el diumenge, el dumenge és la festa grossa de, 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 lo que és el festival. Eh, es comença la matinal d'Alma de, de Cero, obrim a les 9 del matí, i... Eh, tenim música immediatament, Ara esperem l'arribada de, de moltíssimes motos, com ha sigut tots els eventos que, que han fet, era, tenim l'inconvenient en guanya en, en què entropesem a la carrera contra el càncer, justament estem sí. rodejats en, en el, perquè, clar, han sigut canvis de fetge, ha sigut... Eh, de veïns en el Prado. Però completament, a sí. part, mos rodejaran tres voltes. Eh? veure, sí. eh, per això eh, sí que és molt important l'insistir que, que tota la gent que, que vulgui participar, que vulgui estar dins de la matinal, eh, ser possible que no s'adorguen, que, que antes de les 11 del matí tenen que estar dins perquè mos rodeja la, la carrera contra el càncer. Importantíssim és un evento, importantíssim és l'altre. Sí, sí, una, una vez empieza la carrera, cierran las, lo que es la, la calle i sí. no pueden dejar entrar, o sea, cruzar con, con motos ni nada, no, hasta que no... De los los motos, que no de cabe. Motos. Sí, las motos de las motos. Es que ah, vengan en sí. motos, es que vengan en moto. Sí, sí, es que sí. vengan a pegua de mindre sí, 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 sí. Sí, se libre ese moto, la la moto tancada, que está en la, la tanca y claro nos pueda acceder en la, en la moto. Que aparcaremos, aparcarán las motos lo que es en el paseo, en el mismo paseo encima del paseo, pero al estar la calle cerrada y pasa parece la carrera, pasa por delante de la marquesa, pues ahí no se podrán pasar en motos. Las que entren hasta las 11 no podrán salir. Y si no, pues aparcarán por las plazas por los mitos por el tirant donde quepan. Eh, estamos hablando de acceso, eh que quede bien claro que es entrada gratuita si vas en moto, te que tiene un poco que en compte esta ese tallamen per la per la carrera del Rancán Cancer, eh pero la gent que vaja a peu, mmm, con muy es entrada completamente gratuita. Además, eh Daniel, por que nosotros os va a disaro clar, mosatós eh donem una oferta de tot el dia, no sol esperà la gent de de rock, de motos, sino sempre diguem que és una una oferta ...de muchas actividades para toda la familia... Uh -huh. ...que venga el chiquet, que venga el vuelo que venga la familia... con día chiqui, hay paelles, ...vendrán las naves imperiales de los Star Wars... Uh -huh. ...claro, ellos tienen que vendre está la chocolata ...y bueno, estendo eh, ...sí, claro... Podemos, ...sí, haremos tatuajes con un aerógrafo... ...para los chiquillos, tatuajes... ...y, y, um, y unas, unos tatuajes nos han dado también... ...Carrefour, que también nos dan juguetes para los nenes... ...y todo esto, unos, unos tipos de tatuajes para las nenas... ...que son como collares, pero son tatuajes también... Uh -huh de todo ahí vamos vamos a, vamos a meter de todo lo que podamos para darle para los chiquillos para la familia, para que, que pasen todo pues algo diferente en Andia ah, yo, yo creo que yo creo es mis menús de casa sabrán que ha tenido de las naves imperiales de Star Wars que están com allí también con Doctor Sánchez vendrán avance la chocolatada de, de del berenar, que con día es eh, para par de cacao lati de Vicky Foods eh, antiguo Dulce Sol Ay, me. pero bueno para mí machos teníamos un plantel de grupos... grupos que en reunir como el tributo de Nacha Pop a Zambra tenía a, a, a un tío no que, que, que ve de que ve d'Inglaterra, en la seua xira, que l'hem aconseguit portar també, és un tio que fa una música molt, molt Eric Clapton, mm. vale, tot això serà per la matí, i bueno, per la vesprà està de best-of, està velvet, està aigua Electric, i tenim un gran tributo també, com és, a, com és a Platero i tu, que es diuen El Roce. Claro, mosatros ofertem tot gratuït, tot gratuït perquè la, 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 gent vinga, es gasta els diners i sap que gastant-se aquests diners en cervesa, en menjar, eh, salva, monta una gran parada de, de menjar durant, donant un servei durant tot el dia, qualsevol euro que la gent es gasta allà dins sap que va al projecte de, de la remodelació de l'Hospital de Pediatria de l'Hospital Francesc de Barça de Gandia. Ah. Eh, tot això, dissabte, este pròxim dissabte i diumenge, dissabte tot el dia a partir de les 9 del matí, el diumenge durant tot el matí fins a l'hora de dinar, esa festa gran. Recorden, han d'acudir al jardí de la Casa de, de Cultura, la Casa de la Marquesa en Gandia, per a participar d'esta festa solidària. Eh, per a tancar, eh, anem a recordar, eh, volí que vegam unes imatges eh, que es porten a eh, fa dues setmanes enrere, eh, perquè estem parlant d'este festival Almada Cero, que és per a renovar, millorar aquesta zona de pediatria de l'Hospital Francesc de Borja, Y en aquestes imatges veiem com, eh en ese lema de alquilófono en ruedas, eh va a fer una aportació molt mo, mo, mo bonica, molt mo xula, no? Eh per als, per als nanos, no? Molemotiva, ah. va a ser molt emotiva. El, la idea va a sorgir, bueno, Joan eh tu coneixes la idea millor pràcticament. Sí, bueno, eh, vam reunir, eh, vam reunir eh, Andrés Puig, l'autor del llibre, el, el president, mos vam reunir en el, en el director de, de pediatria, el doctor Sequí, mos vam reunir en l'hospital i una miqueta entre tots vam, vam començar a comentar entre les demandes i entre lo el, una manera diferent no? per un xiquet afronta, afronta alguna cosa a l'hospital eh, eh, com, com, com intentar fer-ho diferent i va eixir això, va eixir algo espectacular quan vam arribar allà vam es començar els xiquets a eixir de les habitacions mirant aquests tios de negre que porten un cotxe elèctric, una moto i tal, uh -huh. i al final van acabar tots dalt del cotxe pegant-se voltetes passió amunt, passió a baix. Uh -huh. Això, vull que quede clar, és part dels beneficis que ha donat eixe llibre que tant hem venut i tant d'èxit està tenint, que és Hague d'Alma de Acero, pues doncs part d'aquests beneficis, com vosaltres vam dir i vam prometre, ells de, de part d'aquests beneficis i tots els beneficis que va tenir eixe llibre anirem, anirem fent projectes allà on el mà d'acero crega que es necessiten eixos diners. Mm. Perfecte, dona gust a, a treballar per aquests resultats i sobretot els més nanos que són els beneficiats. No? Sí, que tam també llevamos una televisió, ¿vale? una televisió amb... Con... Eh, que se va a poner en la sala de donde donde les hacen el reconocimiento, donde sí. los pinchan, todo, entonces les pondrán dibujos y como que les enganchen y Rick, ahí te pincho. <laughs> y luego también dos, dos, dos gafas de, de realidad virtual, que pues lo mismo, te las ponen las gafas, el móvil ahí de realidad virtual y toma, te pincho. <laughs> Hazme lo que quieras eh, con esos jueces muy bien es un placer eh, siempre es un el que es un placer para ambos altres eh, Juan Rafa José eh, en representación del Festival Alma de Acero eh, present la IQB, será el aniversario de la asociación Alma de Acero Es decir, eh, fiesta por lo grande no de eso ya ya pararé queden pendientes en esa cita vale Fiesta por lo grande más más si cabe, <laughs> más si cabe. <laughs> en parlarem. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Fins una pròxima. Gràcies. Recorden, este cap de setmana, dissabte i diumenge, a partir de primera hora del matí, en el jardí de la Casa de Cultura de, de Gandia, tenen esa, esa cita amb l'edició número 10 del festival Alma de Acero, un festival solidari. Hi ha oferta per a tota la família. Però està per parola, res més. Gràcies per la seva atenció i demà més, així, en el magasin de Telesafor.